Tres forns de Valls impulsant la venda de tortells de Sant Antoni en el marc de la celebració dels Tres Tombs a la capital de l'Alt Camp. Pa i degustació Manel, Cal Cesc i Cal Estevet prepararan els dolços que es vendran durant la cercavila de diumenge que ve. En total, n'elaboraran 300, que es posaran a la venda per 4 euros en un punt únic ubicat a la Font de la Manxa. La coca clàssica, recuperada l'any 2019, no porta farciment ni decoració, però el tortell també es podrà trobar als forns. Aquí sí, amb farciment, si es desitja. És un brioche dolcet, però no en excessiu, perquè es pugui menjar i no sigui empalagós. I llavors ja, a part del típic rústic de Sant Antoni, doncs hi ha el que pot anar amb massa pa, amb cabell d'àngel, amb crema, amb xocolata, amb el que tu li vulguis posar, i decorat al damunt. El tortell de Sant Antoni és el punt gastronòmic que endolceix la celebració dels Tres Tombs, un acte que enguany recuperarà l'itinerari tradicional. Així, la comitiva s'endinsarà al barri antic i tornarà a fer els tombs de l'Ajuntament, un dels punts més atractius del recorregut per la seva espectacularitat. A més, la Societat de Sant Antoni presentarà en la cercavila d'enguany dos nous carros de la seva col·lecció. És un carro que porta 8 botes de vi, que fa 7 metres 30 de llargada, i l'altre és un carruatge fúnebre de color negre, que és la rèplica del carruatge fúnebre que es feia servir a Valls per fer els últims enterraments cap allà al 1964-1965. La festa dels Tres Tombs a Valls tindrà un preludi dissabte amb una cercavila en el marc de la qual s'interpretarà el nou himne en honor de la bandera de la Societat de Sant Antoni, estrenada fa just un segle.